se ha puesto bien la plaza al final. Tampoco sé si tener més ovelles, que tiene la casa más gorda. Allò que sí que és exposició de diversos ramaders. Molt bé. Passa a darrere, Roc! A darrere, a darrere. Roc, que agarra poc, Roc! Roc! Temps. Dona sí. Pitja. Vale. Dona sí. Vale. No. L'avi. Ara hauries de fer-lo anar a l'esquerra. Ela. Hombre, en el día a día, en el treball diari, tu si estàs en el ramat al monte, potser veus una ovella que no és. I és que crec que jo sé que en ranxo sí, igual, entonces l'has d'agarrar. Ajudant en el gos, has que te les pare per agarrar-la. Si pues així, les ovelles posen que no fa falta, ara mateix ja van a pinyades que van segures i al menys te fa falta el gos. Però el que representa és una cosa que se fa en el dia a dia, se fa. I no, a vegades en concursos te marquen l'ovella i has d'agarrar la que va marcar. Molt bé. Dret tallo. Pancho, senta't ahí. Tienes. ¿Qué estoy? Pasa allá. Sentad. Separo. Queda. Dreta. Separo. Queda. Molt bé. Ha sigut molt ràpid. Ara has d'anar pel portell de l'esquerra. Queda. Molt bé, acosta. Queda. Però és que així et fas ja. Queda. Torna. A poc. Queda. Queda. Molt bé, ara sí que no rodó. Molt bé. Agarro los dos.
Corrent jo li dic a la dreta i ja està plena. Molt bé! Molt bé, ja ha agafat el... Ara has d'anar pel de l'esquerra, portell de l'esquerra. Molt bé! Molt bé! Molt bé. Uix! Temps. Va, un aplaudiment. A la web no sé com ho haurem de fer, però no hauríem de passar. No, sí, no. Pots pujar. Yo encara no hi acabo de descobrir nadie. Bueno, com que jo hi Molt bé.
Ara els has de fer sortir. Y programa ya para allá, aplicaciones de Microsoft. Puta madre. Molt bé. Baixo LibreOffice y Cao. Tenim una eina clara, tenim eines lliures. Ja està. Vine recte. Vale, panxa. Molt bé, senta. Esplai. Ahí toca esplai, Vine recte. ¿Qué estoy? Viene derecho. Senta. Senta. No. Sentar. No. Más allá. Sentar. Vienes. ¿Qué tal? Vienes. Molt bé. Viene dreta. Viene dreta. Queda. Pero él quiere para allá. Córtale. Temps. Vine davant. Pastora. Vine. Pastora. Pastora. Vale. Abre. Molt bé. Ja el que pots fer sortir